En quins casos utilitzo el quadre numèric com a suport? Doncs mireu, avui en l'activitat del llibre algun alumnat ha tingut dificultats a l'hora de fer aquest anterior i posterior, perquè la desena del 20 l'hem començat a treballar ara i no tenen per què haver-se-la pres. Aleshores, el que he fet és agafar el quadre numèric, he seleccionat la part de la desena que estem treballant i els he deixat aquí perquè ho puguin consultar. No els he dit res, simplement els he dit observa el quadre numèric i completa. I de manera autònoma, amb el suport del quadre numèric sí, però de manera autònoma, han aconseguit completar aquest anterior i posterior. També els hi ha servit per completar aquesta sèrie que va donant 1 però que va al revés, del 29 al 27, va de més a menys. Doncs amb l'ajuda del quadre numèric també els hi ha servit. Alguns podreu pensar que simplement han copiat, però el fet d'haver-ho fet sols, sense l'ajuda de l'adult, només amb el suport del quadre numèric, els hi dona molta autoestima i els hi permet que en un futur ho vulguin intentar fer sense aquest suport.